La mort dels pilots alemanys. Hola a tots i benvinguts al Motorsport Catalan Show amb Arnau Vinyals aka Vini. La mort dels pilots alemanys. Quin títol, no? Ja sabeu que en aquest podcast parlem dels temes reals, de les coses que passen. I això és una que passa, i està passant. I m'agradaria fer aquesta reflexió. I com sabeu, més val que arribi, però s'ha de fer la reflexió. Avui no parlarem de Pepe Martí, sinó d'aquest tema. La mort, igual que a vegades parlem de la mort dels pilots catalans, avui toca la mort dels pilots alemanys. Penseu-ho bé. 2010 o així, Sebastian Vettel, Adrian Sutil, Timo Glock, un munt de pilots alemanys a Fórmula 1, Nico Hülkenberg, 4, crec que van tenir, inclús en un moment 5. 5 pilots alemanys, Michael Schumacher en deixava, Nico Rosberg, tots aquests van coincidir, No m'ho estic imaginant. Van coincidir. Bé, mirem ara qui hi ha a Fórmula 1. Nico Hülkenberg. I prou. Què està passant? Què passarà quan Nico Hülkenberg es retiri? Quins pilots alemanys estan pujant? Pues poca cosa. Team Tràmits, que és jove Red Bull, que no està fent les millors de les seves temporades. Després tenim a Oliver Goet, que no és ni alemany, però l'han intentat nacionalitzar i l'han ficat inclús als a l'ADA, que l'estan ajudant, però gairebé no sap ni alemany, simplement té orígens alemanys. Màxim Rem, a la Fórmula 4, la italiana, el tenim, que ho està fent bastant bé, la veritat, però, clar, només tenim un. Clar, què ha passat aquí? El que ha passat aquí és el que moltes vegades es diu ineficàcia. La Fórmula 4 alemana, per exemple, quan teníem llocs on han sortit Vettel o Mick Schumacher, o inclús Maximilian Günther, que està a la Fórmula E, era un lloc de referència. Hi havia més de 50 pilots i s'havia de fer un qualifying previ per determinar qui no podia fer la cursa, perquè no podien córrer tanta gent. No podien córrer tants pilots junts. Imagineu-vos. Ara que el campionat ja no existeix, se l'ha menjat la Fórmula 4 espanyola. I també se li han menjat la ineficàcia, en aquest cas l'organitzador, l'ADAC, que és com el RAC d'allà a Alemanya, que és qui organitza les curses. Ineficàcia en l'hora de fer les coses, perquè sempre les han fet igual. I, per exemple, mai han estat a les xarxes socials, mai han fet un treball actiu. I s'han deixat perdre el campionat, que ha desaparegut. Però és que també aquest grup de gent que ara també controla el DTM i aquí he de reconèixer que l'estan salvant, però no estan fent res per impulsar-lo. Ja no hi ha la promoció dels pilots alemanys. Igual que aquí a Catalunya teníem els joves pilots del circuit. Allà a Alemanya tenen l'ADAC, les promeses de l'ADAC, però clar, els hi fan una mica de visibilitat i prou. I diguéssim, el gran pilot alemany que estava pujant, Tom Callender, ara està al DTM. Aquesta gent ja no mira la Fórmula 1. Els alemanys, quan anem al campionat nacional de karting, entre nosaltres ho diré, però són pobres, és a dir, no tenen diners per córrer. El seu campionat nacional, que era el més important dels campionats nacionals de karting del món, ara mateix, i vam tenir cursa la setmana passada, hi ha categories en què no hi ha gaires pilots. A la categoria mini, si no recordo malament, només hi havia 27 inscrits. Clar, què s'ha de fer aquí? Quin problema hi ha? Hi ha el problema de sempre, de que quan tu gestiones un campionat que no és teu, és a dir, els que gestionen el campionat alemany de karting abans eren de la federació i ara són de l'ADAC. Però no són els propis propietaris de federació o ADAC qui ho munten. En canvi, un altre campionat de karting, quan hi ha algú que ho munta i ell mateix ajuda els diners, ja fa que això surti bé. Es preocupa per les necessitats dels pilots. Van més enllà. Aquí ningú ha pensat lo bé que estaven. O sigui, ningú ha pensat lo malament que estaven, perquè estaven molt bé. I clar, les coses van baixant i ara ja estem a un punt bastant baix del motorsport alemany, en què ja no hi ha pilots. I com fomentes que hi hagi nous pilots? Pues, sincerament, s'hauria de fer una fomentació gairebé, avui en dia, a lo que fa la Fórmula 1 Academy.
per trobar pilots alemanys i per donar-los la financiació. Perquè quan es retiri Nico Hülkenberg no hi haurà ningú. Però és que si mirem a motos, és que ara només em ve al cap un únic pilot alemany. Està la cosa malament. En canvi, el motocross alemany, per exemple, puc dir que està molt bé. Doncs què s'està fent al motocross alemany? Perquè també ho organitzen les mateixes persones. Aquí és quan, senyores i senyors, parlem de que la ineficàcia, o anem a dir, fer un treball en el sentit, i ara ja em perdonareu, a lo funcionari, però no a lo funcionari de fer-ho malament, Vull dir, respecto tots els funcionaris, n'hi ha de molt bons, però en el sentit de dir, jo necessito fer el meu i ja, però no intento anar més enllà, no intento fer el millor, i quan no intentes fer el millor hi ha conseqüències, i hi ha decisions, per exemple, de comissaris que la gent doncs, no li agraden les decisions o com es prenen o què es pren i deixa de córrer gent. No, és que el reglament diu una cosa. Bueno, pot dir una cosa, però clar, la teva decisió fa que aquell pilot o aquell equip ja no vingui, per tant, vas baixant el campionat i una decisió d'algú que no li importa res al campionat, o que simplement està allà fent la seva feina i prou, té una conseqüència en la formació dels pilots. Els pilots que es queden a córrer i dels que se'n van. I fa que aquell campionat perdi, i que els equips perdin. I jo això ho sé, amics, perquè cobreixo aquest campionat des de fa molts anys, el campionat alemany de karting, i a més, com sabeu molts, doncs jo m'he especialitzat en totes les curses alemanyes, som l'únic mitjà fórmula ràpida que va al DTM cada any i té 2 persones acreditades tota la temporada, fem la del GT Masters, fem el GT4 alemany, fem tot, pràcticament tot, el d'Alemanya de cotxes. I a mi se m'ha preguntat i se m'ha dit de fer coses, però per exemple, nosaltres, quan vam portar el Campionat d'Espanya de karting, el problema era clar. S'havia de treballar a les xarxes i em van donar prou llibertat a mi com per fer-ho a la meva manera. Jo vaig dir, vale, anem a aconseguir resultats. És a dir, si ara hi ha 100 inscrits, com pensem als 150 inscrits, que és el que estan ara? Bé, doncs ens hem d'enfocar amb els nens que tenen 10-12 anys, hem de fer material que pugui arribar a aquesta gent. On està aquesta gent? A Instagram. Vale, doncs anem a Instagram. Ara, on està la gent aquesta potencial per córrer? Al TikTok. Doncs hauríem de fer material de TikTok, però no vídeos sexis o balls, no? Coses que li pugui interessar, que pugui despertar la febró de córrer i d'anar a córrer al campionat alemany. Això és el que s'ha de fer. Ara, algú es fa aquestes preguntes profundes? Algú es fa on es pot anar més enllà? Aquí és on està el tema de la marca personal. No és el mateix ara ser pilot de la Fórmula 4, bé, ara ja no existeix la Fórmula 4 alemana, però l'últim any de Fórmula 4 alemanya que va guanyar l'Antonelli, per cert, i nosaltres estàvem allà cobrint-ho, no era el mateix guanyar l'alemana que guanyar l'espanyola, ja no. Això va canviar amb el temps, clar. Aquí està la qüestió de la marca personal que sempre dic als pilots que han de treballar. És la reputació. I si aquesta gent segueixes fent la feina de forma rígida o no vas més enllà de lo que ja existeix, aleshores els resultats no seran sempre els mateixos, perquè pots dir, sí, mira, tenim 5 pilots a Fórmula 1, ho estem fent bé. No, s'ha fet bé la feina dels 10-15 anys abans. Què fas tu per mantenir 10 pilots a Fórmula 1? Què fa la Federació Espanyola per mantenir 2 pilots a Fórmula 1? Quan es retiri l'Alonso, quan es retiri el Sainz, qui hi haurà? Ho veig molt difícil que hi hagi algú més. Aquí és on s'han de fer les preguntes sèries a motorsport i treballar pel futur, perquè el futur són els pilots joves. I allà no s'ha treballat pel futur i ara ja no hi ha gairebé res de motorsport alemany, no hi ha ni Fórmula 4, no hi ha ni pilots alemanys disposats a intentar emprendre la Fórmula 4 com a camí, intentar ser pilots de Fórmula 1. Ara ja tots miren al GT. Doncs aquesta és la dura realitat del motorsport alemany. El país de l'Europa continental amb més cultura de motor i el país de l'Europa continental que pitjor o que més negligent està fent la feina. On són els pilots alemanys? Doncs ara mateix estan dormint a casa perquè ningú els ha despertat la febró. No per les carreres, sinó per córrer.
per dir jo vull ser un corredor. I això no existeix ara mateix a Alemanya. En fi, nois, ha sigut molt breument perquè ja sabeu que jo aquests viatges els faig al cotxe. I ara estic sortint de l'oficina i he anat al gimnàs. Deixa'm parlar d'aquest tema, que era el tema que volia fer des de fa dies. Sé que no arribarà molta gent, però els que ho haureu escoltat ja sabeu de què va. Ens veiem una propera, perquè sé que voleu que parli de temes més calents. Parlarem, però jo només us parlo quan hi ha informació i sense cap cànon rígid per ningú exterior. Ens veiem a la propera. Moltes gràcies. A reveure.